Benvingudes i benvinguts a la pàgina web de l'Opus Dei, un punt d'encontre per qui cerqui trobar Déu enmig del món. Una pàgina web és com una casa, amb habitacions i passadissos. El plànol per no perdre's és el menú. El de opusdei.cat està dividit en 5 grans seccions, que és el prelat, notícies, Sant Josep Maria i vida cristiana. Si en desplegues qualsevol, pots veure-hi el contingut i així fer-te una idea del que et pot interessar més. A la secció Què és? Trobaràs informació sobre el missatge de l'Opus Dei, que tots podem ser sants. A més, hi donem informació de com participar en algunes de les activitats que s'organitzen a prop teu. A l'apartat sobre la Societat Sacerdotal de la Santa Creu, podràs accedir, entre d'altres, als continguts de les Jornades de Qüestions Pastorals de Castell d'Aura, una activitat anual d'actualització teològica i pastoral per a sacerdots, però amb contingut de formació cristiana que poden interessar-te tu també. També t'expliquem qui són els cooperadors de l'Opus Dei, persones que, sense ser de l'Opus Dei, ajuden de diverses maneres els seus apostolats. I material que et facilitarà la preparació de xerrades de formació cristiana. Finalment, t'expliquem la vida d'alguns fidels que han traspassat amb fama de santedat, com la catalana Montse Gràcies i José María Hernández Garnica, que són enterrats a Barcelona. A la secció Prelat t'oferim les seves cartes i missatges. A la secció de notícies descobriràs un espai ple d'informacions sobre el Papa i l'Església, sobre l'activitat del prelat, així com informació sobre diferents iniciatives promogudes per persones de l'Opus Dei. Per conèixer millor el fundador de l'Opus Dei, Sant Josep Maria, tenim un altre espai propi amb múltiples recursos, biografia, oracions per demanar-ne la intercessió, textos, vídeos i àudios. Per cert, baixa una mica. Ho veus? Aquí pots subscriure't perquè t'arribin textos diaris o setmanals de Sant Josep Maria, que et poden ajudar a conversar amb Déu. Una secció que hem desenvolupat molt durant els darrers anys és la dedicada a la vida cristiana. Està organitzada en base als continguts que hi pots trobar. Jesucrist, on de la mà d'historiadors i teòlegs descobriràs i aprofundiràs sobre la figura de Jesús. Resums de fe cristiana, 36 temes preparats per teòlegs i canonistes amb un enfocament primordialment catequètic, que remeten a la Sagrada Escriptura, al Catecisme de l'Església Catòlica, als ensenyaments dels pares i al Magisteri. Sant Josep Maria va descriure alguna vegada l'Opus Dei com una gran catequesi. Per això, formació cristiana, descobriràs articles agrupats per conceptes com vida espiritual, treball o amor humà, entre d'altres. Aquest apartat us portarà els llibres electrònics disponibles a la pàgina, que pots descarregar gratuïtament en diferents formats. En el següent, podràs accedir a un munt d'àudios que podràs escoltar des de la mateixa web o a través de les plataformes Spotify, iVoox i iTunes. I a vídeos trobaràs, entre d'altres, molts fragments de la predicació de Sant Josep Maria. Et convidem a navegar per tots aquests espais i a descobrir tots els continguts al teu abast. També pots utilitzar el cercador per buscar-hi continguts sobre una temàtica que t'interessi especialment o per trobar-hi articles o materials que no saps en quin apartat poden estar. Abans d'acabar, entrem a una notícia qualsevol. Veus les icones? Comprovaràs que hi ha un botó per a la funció de compartir amb els teus contactes. Ho podràs fer a través de WhatsApp i altres xarxes socials. O pots descarregar-te els continguts en els formats PDF i EPUB. El format PDF et sorprendrà si el descarregues des d'un mòbil. Fes la prova. Tornem a la pàgina d'inici. Habitualment trobaràs el contingut organitzat per mòduls. El comentari de l'Evangeli del dia en primer lloc, després les notícies més recents. Veus aquesta caixa? Aquí et pots subscriure al butlletí de novetats que enviem setmanalment.
i així sabràs de primera mà quin contingut nou s'ha publicat. També pots subscriure't al nostre canal de WhatsApp, on t'arribarà també un enviament setmanal. Ah, i ens pots seguir a les xarxes socials i plataformes d'àudio, fotografia o vídeo. Ho compartim tot. Agraïm molt els suggeriments de millora que pots enviar per aquí. I a través d'aquest formulari pots posar-te en contacte amb nosaltres i preguntar el que vulguis. Esperem que aquest recorregut et faciliti la navegació a partir d'ara. Volem que en aquesta web et sentis com a casa.